El blau, la llum, la claror, la quietud, el silenci. El cel i el mar que es barregen a l'horitzó des de la talaia panoràmica del balcó del Mediterrani. Així és Tarragona. Així és aquesta ciutat en la que l'esport des de fa un bon grapat d'anys està enllumenant el camí cap al futur. Entre tots, hem convertit l'esport en una constel·lació d'estels que brillen a la galàxia en constant moviment. Cada club de la nostra ciutat, cada esportista, cada dirigent, són una petita llum daurada que llampega i il·lumina el cel esportiu de la vella Tarraco. Per això, som una ciutat molt il·lusionada que volem projectar el nom de Tarragona a tota la Mediterrània, amb el just anhel de poder ser els organitzadors dels Jocs del Mediterrani de l'any 2017. L'esport, cal considerar-lo un art eteri, efímer, que es dibuixa amb els peus, les mans, però que sobretot es porta dins del cor. L'esport té un innegable perfil artístic. I per això avui ens trobem al Teatre Metropol, una joia del modernisme, per celebrar la festa de l'esport, per fer un reconeixement a tots els clubs en actiu de la ciutat que gràcies al seu constant esforç i la seva perseverança fan que el nostre esport estigui pels núvols. També tindrem un reconeixement per tots aquells equips que la passada temporada varen assolir un ascens de categoria i pels esportistes que han guanyat campionats autonòmics o estatals i també pels que projecten el nom de Tarragona arreu del món. Fer esport és fer salut, és fer amics. I aquesta tarda, tots els amics de l'esport ens hem aplegat aquí per celebrar la bona salut del nostre esport i per fer pinya, un fet que els tarragonins tenim ben après gràcies als castells, per aconseguir el repte va ser l'any 2017 la seu dels Jocs que abracen a tots els països que banya el mar Mediterrani, unint a gent de distintes races, creences, idiomes o estils de vida sota la única bandera de l'esport. El blau, la llum, la claror, la quietud, el silenci. El cel i el mar que es barregen a l'horitzó des de la talaia panoràmica del balcó del Mediterrani.